Hola, com va? Ara farem un vídeo sobre la dièresi, que és un signe que provoca molts equívocs i moltes dificultats. Comencem, doncs. La dièresi, en valencià, és un signe que marca diferents situacions i que comparteix ús amb altres llengües, com és el castellà. Observem el primer dels casos, que és un ús que també apareix en castellà. Veureu, sí. Vols llegir aquestes paraules? Sense dièresi, veritat? O sigui, com estan? Sí. Guitarra, pinguino. Pinguino. Bé, doncs, este és el primer dels casos. Ara. Guitarra, pingüino. Molt bé, sí. Efectivament, en castellà i en valencià la dièresi marca que la U s'ha de llegir en els grups gue, gui, cue, cui. En castellà i en valencià, així, paraules com ara aqüífer, pingüí, etc. En aquestes paraules usem la dièresi perquè si no la posàrem llegiríem ge, gui, que, qui. Hem de fer notar també que aquesta dièresi evidentment no apareixerà en els grups gua, guo, perquè la U ja es llig de manera normal. Ara veurem el segon dels casos d'ús de la dièresi en valencià. Així he anotat unes paraules. A veure, Ausi, per favor, llig aquestes paraules com estan. Reina, Sí. boira, Boira, molt bé. peu, Peu. caure. Molt bé. Ausi, no te'n vaig, és que vull escriure aquestes paraules. A veure, llig-les ara. Beina, Vein, i l'altra? peuc. Ai, però és que la paraula... Ah, clar, ja veus. Ix és l'ús de la dièresi. Si jo no poso res, evidentment, Ausi llegirà veïna, perquè si llig reina, si no poses res, veïna. Ara llig-les bé, per favor. Beina Molt bé. i peuc. Peuc, que és el que feia la meua iaia per a nosaltres. Este és el segon dels usos. A veure, si nosaltres escrivim reina, boira, peu, no posem res, evidentment la gent s'acostuma, aprenem a llegir ei, oi, eu, au, etc. Aleshores, les paraules que escrivim, reina, veïna, però és que no és veïna, és veïna. Doncs si no és veïna, que és veïna, caldrà marcar-ho d'alguna manera. I això és el segon dels usos de la dièresi. Marcar que una vocal no forma diftong contràriament al que esperaríem. Esperaríem que el grup ei sí que forma diftong, però en determinades paraules, pel motiu que siga, evolució, el que siga, no formen diftong. I ara veurem per fi el tercer dels usos de la dièresi en valencià. Veureu, sí. Llig aquestes paraules, per favor, aquests verbs. Treia, deia i duia. Duia, molt bé, són verbs en valencià. Ara escriuré dos verbs més. Així, d'acord amb l'escriptura que he posat, hauries de llegir conduia, però no és conduia, sabem que és Conduïa. produïa, que tampoc no és produïa. I reduïa. Que és reduïa. Molt bé. Aleshores, caldrà marcar Ahí la dièresi. que esta i, Té dièresi. aquestes is, tenen dièresi perquè si no, esta i entre vocals la llegirem com hem llegit treia,
conduïa, no, conduïa, i per tant cal marcar així la dièresi. Este és el tercer dels usos de la dièresi. I amb això hem vist els usos i hem de fer una anotació. A veure, les paraules de la mateixa família derivades de les paraules que duen dièresi sovint o presenten accent gràfic o presenten dièresi. L'origen de paraules com traïdor. Per què du dièresi la paraula traïdor? De traït. Per què du dièresi la paraula ensaïmada? Per saïm, que du dièresi. I a més, també les paraules amb els acabaments itat, isar i dal, quan s'ajunten amb una altra vocal, solen presentar dièresi, europeïtzar, espontaneïtat, etc. I ara plega un punt més conflictiu, que és el tema de l'estalvi de la dièresi. Una vegada hem vist els usos d'aquest signe, observem com els nostres escrits, si seguim estrictament els usos, les normes, els nostres escrits s'omplirien completament de dièresi i és un signe ben incòmode. Aleshores, l'explicació que faig jo, una miqueta d'anar per casa, és que per estalviar tota eixa incomoditat, els responsables de la llengua decidiren una solució a mig camí, que és de tota la llista de casos en què s'ha de posar la dièresi, treure uns grups de paraules, acordar uns grups de paraules en els quals la gent aprendria la pronúncia, però no haurien de dur el signe tot i que compleixen les normes. Aleshores, tot un grup de paraules dins de les formes verbals es traurien infinitiu, etc., de manera que la gent, com que ja sabria pronunciar el verb, ja no caldria, i de fet estaria malament, posar la dièresi. Veiem aquests casos d'estalvi de la dièresi. El primer dels casos és que si una paraula pot dur accent gràfic, no dura, en aquest cas, no dura dièresi, no poden coincidir dièresi i accent, ni tampoc es pot triar. Per exemple, veïna, du dièresi, però veí, que és aguda, acabant en vocal, du accent. Este és el primer dels casos. El segon dels casos, més gran, és que de totes les formes verbals de la tercera conjugació, en la desinència no posarem dièresi mai en les formes de gerundi, futur, condicional ni infinitiu. Aleshores, paraules com ara beneir, produir, l'infinitiu no duran dièresi perquè la gent ja ha après la pronúncia conduir. A veure, eixe conduït, per exemple, que és participi, sí que du dièresi, la gent ja ha après la pronúncia, però conduir no pot dur perquè és infinitiu. Així també hem de fer una correcció o una anotació. A veure, diem dièresi en la desinència de la tercera conjugació. Però, per exemple, aïllar, du dièresi perquè no és la desinència ni és la tercera conjugació. I argüir també du dièresi perquè la dièresi està en la U, no en la desinència, i si no pronunciaríem malament, pronunciaríem arguiren, no? Que no és la pronúncia correcta. Tampoc no escriurem dièresi, tot i ser un dels casos que hem vist que s'hauria de posar, però per excepció, per estalvi, en les paraules que tenen el sufix isme, ista, us i egoisme, europeista,
Màrius, etc. Així, per excepció, les paraules proisme sí que du dièresi i lluïsme també duen dièresi, totes dues perquè no corresponen a esta norma per qüestions que ara no convé explicar. I per fi, tampoc no posarem dièresi a les paraules amb els prefixos re, contra, co, auto, anti, contraindicació, o i, hi ha un trencament de diftong, però com és prefix contra, és vocal, no posem dièresi per estalvi. I novament hem de fer la notació que la paraula reull sí que du dièresi perquè no correspon. Reull no és el prefix re més la paraula ull, és diferent. Bé, i amb això hem acabat amb el tema de la dièresi. Espero haver-vos ajudat amb el meu fill Ausi. Moltes gràcies. Fins aviat. Adeu.